El passat dimecres, la sala d'actes de la Biblioteca de Cardedeu va acollir la presentació del nou llibre del documentalista Salvador Coll, un recull de documents sobre la vida cultural i associativa del municipi entre els anys 1920 i 1970. El llibre aquest dels 50 anys de cultura i esbargiment a Cardedeu, que va del 1920 fins al 1970. Una època molt interessant que en molta part era desconeguda i ara a partir d'ara l'hem situada en el present, que tothom pugui gaudir dels programes i les crítiques i les cròniques que hi havia d'aquells anys. Un projecte que va començar amb la recerca d'informació de la família Cruixent Domènech que el documentalista cardedeuenc va iniciar al març del 2021. A partir d'aquí va seguir la recerca i van començar a aparèixer persones amb documentació similar, que el van ajudar a complementar el llibre. Un llibre que està estructurat en ordre cronològic i recull programes de l'època republicana, fotografies de personatges rellevants del moviment cultural i associatiu de la vila i documents que exposen la riquesa de la vida cultural en aquella època. El procés ha sigut una búsqueda per moltes cases. Hi ha hagut moltes col·laboracions, programes que estaven perduts en baúls, que ningú feia anys que no es havien obert, amics que els tenien però molt ben posats, amb carpetes molt ben ordenats i molt ben conservats. Hi ha hagut de tot. He tingut d'anar a veure molta gent per aconseguir fer el llibre. Esclar, són 640 pàgines i crec que són molt interessants. Jo he gaudit molt quan anava descobrint aquells programes que, sobretot els de l'època republicana, que eren pràcticament desconeguts, i disfrutava molt, i el que els has pogut posar per ordre i poder veure com anava aquelles èpoques, com funcionava, crec que és molt interessant. Uns 9-10 mesos he trigat, 9-10 mesos. Clar, passa que estic jubilat i m'hi puc dedicar bastanta estona, i sobretot a l'agost, que era de vacances, va ser quan m'hi vaig dedicar encara molt més, que pràcticament a finals d'agost ja el vaig deixar acabat. Doncs era qüestió de buscar, fer el muntatge i buscar el lloc d'impressió, que crec que l'he trobat molt bé, perquè ha quedat molt bé. La quadernació m'he quedat molt content. La sala d'actes es va omplir de persones interessades en la història cultural del poble i de com ha estat el treball de recerca realitzat pel documentalista Salvador Coll. A més, la venda de llibres també va ser un èxit, ja que es van vendre tots els exemplars que hi havia a la presentació. El malaguanyat Àngel que ha vingut de Terrassa. En els dos els hi hem d'agrair la seva presència. També tenim